Els Amics del Museu Nacional d'Art de Catalunya som una fundació cultural sense ànim de lucre amb més de 3.000 membres compromesos en l'objectiu de donar suport a l'art i al patrimoni que atresora el museu. Som una comunitat molt activa de persones que estimen l'art i que participen del dia a dia del museu, col·laborant a enriquir i divulgar el fons que alberga. Des de la creació dels Amics, els objectius i la missió de l'entitat s'ha centrat en fomentar el coneixement de la col·lecció del museu i també en col·laborar a preservar i enriquir el seu fons. Ara comptem amb un nou patronat i amb una nova presidenta amb moltes ganes de fer créixer els Amics i molt il·lusionada amb el projecte. I pels Amics, poder col·laborar en campanyes de mecenatge és un deure i a la vegada un privilegi, perquè sabem que la tasca que desenvolupem com a agent impulsor de la societat civil és molt necessària per tots els museus.